El jaciment del Camp dels Guinots és un jaciment paleontològic excepcional. La recerca multidisciplinar que es du a terme des de l'any 2003 ha posat al descobert un jaciment que permet conèixer la vida i l'entorn de fa 3,1 milions d'anys. El projecte de recerca que es desenvolupa aglutina disciplines molt diverses des de la geologia, la paleontologia, l'arqueologia, la biologia, etc. Tot l'equip de treball que estem desenvolupant la recerca ens proporcionen una informació molt singular, molt particular i que fa d'aquest jaciment un jaciment molt excepcional. Caldes de Malavella és un municipi amb una singularitat geològica molt important. De fet, el municipi està travessat per una enorme falla pràcticament de nord a sud, que aquesta falla serveix de porta d'entrada i de sortida de materials de subsol. Aquests materials, entre d'altres, evidentment, un dels més importants són les aigües termals, que aprofiten aquestes falles com a porta de sortida i, per tant, afloren en els diferents manantials que hi ha al municipi. Però per aquestes portes també intentar sortir en el seu moment la lava que procedia de quilòmetres de profunditat. Aquestes laves ascendien per aquestes falles fins a trobar-se amb el freàtic de Caldes de Malavella. El contacte entre la lava i l'aigua van produir una enorme explosió freatomagmàtica que va produir un enorme esvoranc en el terreny del Camp dels Guinots i aquest esvoranc es va reomplir d'aigua termal i d'aquesta manera va començar la història del Camp dels Guinots. En el moment d'iniciar el projecte de recerca del Camp dels Guinots, una de les coses que vam decidir va ser quin nom li hem de posar. Però vam trobar que el més interessant seria poder continuar amb el topònim de Camp dels Guinots, que era un topònim que tradicionalment els caldencs i caldenques coneixen especialment a l'entorn de la masia de Can Pol. Aquests manilits d'òpal no deixen de ser unes roques molt especials que només es formen a Caldes perquè es formen en unes condicions molt particulars. Aquests ninots són unes roques, uns minerals de precipitació de sílice que en el moment de formar-se formen unes formes arrodonides, curioses i que, especialment la mainada de Caldes, durant generacions han anat a recollir en els camps de Can Pol i a fer anar a la seva imaginació. Aquesta arrel històrica de Caldes és la que nosaltres hem volgut conservar, donant a conèixer internacionalment el Camp dels Guinots. Poc temps després de la formació del volcà, després de l'explosió freatomagmàtica, tota l'esvoranc que es va originar per aquesta explosió va ser coberta d'aigua. Aquesta aigua va ser permanent, formant un llac permanent durant milers i milers d'anys, al voltant del qual es va crear tot un ecosistema típic de fa 3,1 milions d'anys amb un clima subtropical. Tots els animals, les plantes que es van generar tot al voltant d'aquest llac van crear un ecosistema molt particular, molt singular, que va ser permanent durant milers i milers d'anys. Justament, els treballs d'excavació que estem realitzant al Camp dels Guinots, el projecte de recerca que estem desenvolupant, intenta trobar les restes que es van anar trobant acumulades al fons d'aquest antic llac. Els animals, les plantes, tot aquell material que havia quedat submergit per aquestes aigües i van quedar atrapats en els sediments d'aquest antic llac és el que nosaltres recuperem per poder reconstruir aquest entorn de fa 3 milions d'anys. La fauna que tenim representada aquí en el Camp dels Guinots sembla que ens està mostrant un paisatge de tipus aquàtic. Això ens ho demostra a les restes tant d'amfibis, rèptils, com peixos i com macromamífers que trobem aquí en el Camp dels Guinots. Pel que fa a les espècies de macromamífers més representades, tenim els tapirs, de l'espècie Tapirus arbordensis, els bòvids, de l'espècie Alephis tigneresi, i els rinoceronts, de l'espècie Stephanorhinus jambiretti. A part d'aquests macrovertebrats, el registre es completa amb tota una sèrie de restes de petits microvertebrats, com serien granotes, tortugues, peixos, tritons, que ens conformarien un tipus d'ecosistema, com deia, de tipus aquàtic, que són els animals que viurien en un entorn de llac. Un cop extraiem les restes que trobem en el jaciment del Camp dels Guinots, el que cal és primer fer una primera intervenció de restauració i és per això que aquí a Caldes de Malavella disposem d'un laboratori en el qual es fa el primer tractament per tal de conservar i restaurar les restes que ens surten en el camp. L'aparició de tots aquests esquelets sencers i en connexió anatòmica en el Camp dels Guinots, a part de ser un element molt singular, que es dona en molt pocs jaciments d'arreu del món, és bàsicament perquè pensem que va haver-hi algun tipus de fenomen catastròfic,
Molt probablement el que va passar és que en un moment donat emanacions de gas van sortir pel conducte que va crear aquest volcà i va matar tots els animals que hi havia a l'entorn d'aquest llac. I és per això que aquests individus ens apareixen en el que sembla que serien moments molt determinats al llarg de la formació d'aquest llac i, a més, ens surten tots sencers i en connexió anatòmica. És a dir, no han estat ni caçats, ni depredats, ni carronyejats per cap altre animal. Quan visiteu el jaciment del Camp dels Ginots veureu que és un jaciment molt particular. Realment les restes que nosaltres veiem in situ són molt poques. Nosaltres és difícil de veure que allò és un volcà. És difícil d'imaginar-se que allò hi havia un llac. Però és que aquests llacs són molt curiosos, perquè realment tot el material que està acumulat en el subsol. És només fent excavacions, fent forats a sota terra, quan comences a descobrir tots els tresors que s'hi han quedat amagats. Durant 18 anys estem desenvolupant aquest projecte i hem fet excavacions sistemàtiques en diferents punts d'aquest antic llac per tant d'intentar recuperar el màxim material possible, material paleontològic possible. Avui dia disposem d'una col·lecció excepcional, extraordinària, molt ben conservada, de grans vertebrats, de petits vertebrats, amfibis, rèptils, peixos, aus, tot tipus de restes esquelètiques, senceres, en connexió anatòmica, que ens permeten reconstruir i conèixer amb exactitud com era la vida i com era aquest entorn fa 3 milions d'anys. Les tasques d'excavació en el Camp dels Ginots, primerament, consta en obrir una cata en un dels camps de conreu que conformen l'entorn del jaciment. Aquesta cata, òbviament, l'obrim amb una màquina retroexcavadora i un cop arribem als nivells paleontològics, deixem d'excavar amb aquesta màquina i passem a l'excavació manual. Un cop recuperem o localitzem un esquelet de macrovertebrat o qualsevol tipus de resta fòssil, el que fem és resseguir l'esquelet, el deixem tot al descobert, el posicionem, el dibuixem, el fotografiem i comencem el que es diu la seva extracció. Un cop aquest esquelet està extret, per les seves condicions de fossilització i de preservació, requereix d'una intervenció per part dels restauradors i el que fem és portar aquestes restes al petit laboratori que tenim aquí a Caldes de Malavella, a l'Espai Aquae. El primer que es fa és consolidar, restaurar i acabar d'excavar aquestes restes abans de ser portades, en aquest cas, a l'IPES, el centre de recerca on es desenvolupen les feines d'investigació en el Camp dels Ginots, per tal de ser estudiada, després publicar tots aquests treballs que fem i, per últim, exposats, en aquest cas, en l'Espai Aquae. Juntament amb els animals, juntament amb els grans vertebrats, els rèptils, amfibis, peixos, etc., que s'han recuperat, són molt importants també les restes paleobotàniques. El projecte de recerca desenvolupa una línia específica en aquest sentit per tal de reconstruir l'entorn del Camp dels Ginots i que extrapola el coneixement de l'entorn de l'arc mediterrani. Fa 3 milions d'anys estem en un clima subtropical, clarament subtropical, i que poc temps després es va anar substituint per el clima mediterrani actual, marcat per les glaciacions i els períodes interglaciars. Per tant, és molt important per als científics conèixer com es produeixen aquests canvis, si es produeixen de forma sobtada, si es produeixen de forma més paulatina, i en el Camp dels Ginots aportarà molta informació en aquest sentit. Com es produeix un canvi climàtic fa 3 milions d'anys, en la qual se substitueix tots els taxons de climes subtropicals, les laurisilves, els boscos de llorer, però comencem a introduir-se els taxons com els roures, etc., que són climes més mediterranis.